Banc de Fènix, les 11:09 del matí. Bon dia, què desitgen? Doncs miri, per començar, entregui'ns tots els diners que hi hagi a la caixa forta. Que no es mogui ningú! Les fugitives. Institut de Beverly Hills, les 10:35 del matí. Oh! Ta-da! Què? M'afavoreix? Com t'ho diria, és un conjunt molt llampant. Oi que sí? És que vull que el becari que ha vingut nou se senti com a casa. I d'on és aquest del tònic? De Texas. Au, vinga, l'atac! Escolta, Billy Bob, si demà a la nit no tens cap compromís, podríem quedar per anar a ballar. Com ho fem a Beverly Hills, esclar. Gràcies, Mandy. Ets molt amable. M'agradarà molt. Genial, així quedem a les 8. Adéu. Quines galtes! M'has robat la imatge! Jo em vaig interessar per Texas abans que tu. Sí, la Mandy ha estat interessada des de sempre. Oh, i tant! A més, en Billy Bob ja ha fet la seva elecció. Aquesta tia és una roba imatges, però no se sortirà amb la seva. Què passa? És l'únic que em faltava per acabar-me d'esgarrar el dia. Una altra missió d'espionatge. Ai! Es pot saber què fa? A què treu cap tot això? Per què m'ho preguntes si ho saps de sobres? Que és una broma de mal gust, això? Nosaltres no hem robat cap banc. La vostra actitud m'ha decebut moltíssim. Tanqueu-les a la cel·la electromagnètica fins que ho tinguem tot a punt per reprogramar-les. Què vol dir reprogramar-nos? Que us implantarem un xip de modificació de conducta al cervell. I així no tornareu a tenir cap més reacció agressiva com aquesta. Això és un lladratge! No m'hi atreveix! Jerry, deixa'm anar! Em sap molt de greu, però no hi puc fer res. Aquest coi de botes electromagnètiques són cibernèticament fastigoses. Però no tant com que t'implantin un microxip dins del cervell, noies. Hem de fugir i descobrir qui eren aquelles que ens van suplantar per recuperar la reputació. Bona sort. Espera, tinc una idea. Sí, quina? Has provocat un curtcircuit. Puc moure els peus. Però continuem atrapades en aquesta peixera. Aviat en sortirem. Oh! Oh! Les botes de la Mandy no són gaire útils. Que s'escapen! Codi nou, codi nou! Atrapeu-les, que els haig d'implantar els microxips al cervell! Aquí! Arreplegueu tot el que pugueu, perquè ens farà falta molt de material. Ei! Relaxeu-vos, noies, ho enllestirem aviat. Ara! Ja està! Com ens ho farem per perdre'ls de vista? Anem a fer un vol, noies! Com voleu que ho engegui si no sé ni posar l'hora a un rellotge digital? Només tocant botons.
mentida. En Jerry em volia ficar el cervell al microones. Val més que aterrem. L'Elisette es veu massa. A terra al costat d'aquell magatzem. Ei, que t'he dit al costat, no al damunt. Quina pudor! T'han tapat tant l'aterratge, Àlex? Mira, allà tenim els culpables. Aquest passador deu ser un frisbee d'alta tecnologia. Això no és un frisbee, és un minisatèl·lit. El podem fer servir per introduir-nos a l'ordinador central de la BUP. Tornem a mirar el vídeo de vigilància que ens ha ensenyat en Jerry. Ja som dins. Para, rebobina. Fixeu-vos en la clau falsa. Hi ha un tros del meu... vull dir, del seu vestit al cactus. Potser la Poli no l'ha vist. Llàstima que no ens deixaran entrar al banc. Haurem de trobar la manera d'entrar-hi sense que sospitin de nosaltres. Voleu dir que no sospitaran de nosaltres? Mireu de semblar naturals. Això tu, que no vas disfressada de cambrer amb botes. Si no vas de cambrer, vas de xòfer. Busca el tros de roba. Ostres! Bon dia, senyora, senyor. En què els puc servir? Hem vingut a conèixer aquest establiment bancari tan bonic per veure si ens decidim a ingressar-hi els diners i les accions i totes aquestes coses. La seva cara m'és molt familiar. No ens havíem vist abans? No, és impossible perquè ens acabem d'instal·lar aquí i som de Suadinàvia. De Suadinàvia, diu? És un país molt petit i molt fresc. Visca! Ho he trobat! Perdó, com diu? Què ha trobat el xòfer? Les claus! És que ens havien caigut les claus de la limusina i no les trobàvem enlloc. Val més que anem passant, estimada, que ens esperen per dinar al club de golf. Adéu. Esperi, que li ha caigut el bigoti. Escolta, aquestes noies són les atracadores. És molt estrany. Té un tacte que sembla carn. Mireu, aquesta tela conté restes d'ADN humà. Per això té el tacte de la carn. No me'n sé avenir. Per què portava un vestit fet de carn, aquella? En ple estiu, si deu ofegar de calor. Mireu, no es va estripar el vestit. Es va esquinçar. La pell! Uix! Aquí hi ha una cosa escrita, mireu. Indústries Replatec. No em sonen de res. Consultem-ho a la base de dades de la BUP. És el laboratori mèdic que fabrica aquest material tan sinistre. Noies, em sembla que haurem de fer una visiteta a Replatec. I condueixo jo. Illa de Replatec, les 3:20 de la tarda. Val més que camufli l'Elisette per fer un aterratge discret al terreny. Quina passada! Mireu, hi ha una mena de camp de força. No sé què deu ser, però els ocells no han fet disparar les alarmes. Deu estar programat per detectar qualsevol metall que travessi el pas. Ei, com ens ho farem per investigar l'edifici sense que ens descobreixin? Per què sempre em toca a mi fer el pressa? Oh! Tenim la imatge! Ai, uix, què és això? Sembla una granja d'éssers humans. Pujeu-me! Pujeu-me! Què et passa? Tenim companyia. Àlex, ens n'anem d'aquí! Ei, no em deixeu penjada!
Ens ha anat d'un pèl? D'un pèl? Quina barra! M'heu gronxat amunt i avall com si fos un ioió humà, per no parlar de quan m'han grapat el... Què és això? No ho sé, jo diria que és un ungla. Tinc un pressentiment. Comproven la composició amb el telemirallet. És de la mateixa substància que la pell que vam trobar. Però, a més, l'ADN concorda amb l'ADN de la Clover. Escolta tu, que jo no em pintaria les ungles de color d'alga ni morta. És molt hortera. Les intruses s'han escapat, amo. Això vol dir que tinc les espies ben a prop. Les havia subestimat. No tornarà a passar. Quina relació hi deu haver entre l'ADN, el robatori i Replatec? No ho sé, però ho haurem d'investigar. La idea de passar més temps en aquest magatzem tan potent em fa venir basques. Ens han localitzat! Rendiu-vos, esteu totalment envoltades. Separeu! Acordoneu la zona, que no s'escapin. Però aquí... Sam, t'has escapat! On és la Clover? Sóc aquí! Segur que estàs bé? Esclar. I ara què? Hem de tornar a Replatec i esbrinar què hi passa abans que en Jerry ens converteixi a les 3 en vegetals. Com vols entrar a Replatec si a aquell lloc hi ha més vigilància que no pas a Fort Knox? Hi podeu entrar amb mi. Vull dir que em sembla que he vist una entrada secreta al bosc. D'acord, ho podem provar. Què hi penseu tornar nedant a l'illa? L'Eliget està envoltat de gens de l'Abu? Tu deixa'm fer a mi. No poden ser gaire. Mobilitza tothom. Oh! On para el meu jet? En Jerry no li farà cap falta el jet, oi? Ei, Clover, ho has vist que tens una ungla trencada? Se m'ha trencat quan s'ha enfonsat el magatzem. Què hi busquem, en aquest bosc? Estic segura que he vist una entrada secreta per aquí. No sé com t'ho has fet per veure una entrada en aquest bosc tan fronterós. Doncs sí, tenies tota la raó. Hi ha una entrada secreta. Escolta, tu, no deies que no et pintaries les ungles de color d'alga ni morta perquè és molt hortera? A mi m'encanta la pintura d'ungles de color d'alga. M'encanta el color d'alga. M'encanta el color d'alga. D'alga. Tranquil·la, noia. No t'ho agafis malament, que a mi també m'agrada. Però què fas? Deixa'm anar. Impostora! Qui? Vull dir, què sou? Són perfectes, oi? Les vaig crear, jo. I les he criat d'ençà que amb prou feines eren unes filagarses d'ADN. Són unes rèpliques exactes, no trobeu? I la Clover, que s'ha empipat perquè la Mandy li ha copiat el conjunt? Això sí que és un robatori d'imatge. La teva cara em sona. De què ens coneixem? És en Macar el lladre. Vaig dur els cabells supercurts durant un any per culpa d'aquella missió. Ja veieu que vaig pagar molt cara aquella caiguda. Per això, després d'escapar-me de la presó, vaig crear aquests clons amb l'ADN dels vostres cabells. Us penso destrossar la vida, tal com vosaltres vau destrossar la meva. I ara mateix enviaré el meu exèrcit de clons per robar el banc central de tots els països del món exactament a la mateixa hora. I, evidentment, tothom es pensarà que les lladres heu sigut vosaltres, les espies! Que tu creguis, no te'n sortiràs, Macar. Que no? Mira! Els avions, noies!
Disculpeu-me, però me n'haig d'anar al meu centre de control dels Alps. Tanqueu-les! Clover, ets viva! Sí, jo i un munt de Clovers d'imitació. Heu vist les coses que hi ha aquí dalt? És horrible. Hem de fugir i parar els peus al boig d'en Macar. Ah, sí? Com? Oh! No! Noies, encara sort que avui se m'ha acudit posar-me els esperons de diamant. Hem d'entrar als Alps abans no sigui massa tard. França, als Alps, les 8:23 del vespre. És allà baix. Es veu que va servir un transmissor per controlar els clons. Com li podríem prendre el transmissor? No ho sé, improvisarem. Totes al vostre lloc, noies! Ja falta molt poc. Ens podeu copiar l'aspecte. Però us falta entrenament. Ja ha arribat l'hora, noies. I ara, què passa? Però per què no ataqueu els bancs? Podràs aturar els meus estimats clons. No m'estiris els cabells! Noies! Noies! Espereu-vos! No se'ns acostin! Quina barra! Com gosa Tranquil·les, després del noies. que ens ha Ja fet? s'ha aclarit el malentès. Ja heu recuperat la vostra reputació. Genial! Encara sort que s'ha aclarit abans que ens féssiu la lobotomia. Em sap molt de greu, noies. Suposo que us dec una disculpa. Una disculpa? S'haurà jubilat i encara no ens haurà acabat de compensar per l'ensurt. No em tireu més boles de neu. Perdoneu-me. Institut de Beverly Hills, les 10:35 del matí. Ara que ens hem desempallegat dels clons, recuperaré en Billy Bob i demostraré que la Mandy és una lladra d'imatge. Lladre? Vols dir que no en fas un gra massa? És que ho és, però no li donaré l'oportunitat de copiar-me aquest conjunt. No t'ho agafis malament, però... Ostres! Aquesta revista em devia inspirar el conjunt? Per tant, la Mandy no és una lladra. No me'n sé avenir, però em sembla que li dec una disculpa. Lladre! M'has copiat la imatge! Ah! Billy Bob! Hola, noies, us presento l'Alfa. És la meva nòvia. Oi que és original? La teva nòvia? Però, Billy Bob, he dissenyat aquest conjunt per tu. Doncs ho sento, però a mi no m'agrada la moda vaquera per les noies. Per això me'n vaig anar de Texas. Adeu. M'has copiat el conjunt vaquer! Però si me l'has copiat! Sempre fas igual, no tens imaginació! Em copies la roba, t'interesses pels mateixos nois que jo! Ets incapaç de fer una idea